El projecte de la comunitat de Cardedeu és un projecte que el que intenta o el que intentarà és donar resposta a necessitats del municipi de Cardedeu a través de l'acció comunitària, l'acció col·lectiva, el suport mutu i l'enxarçament. Vam fer un eix de comerç perquè vam detectar que Cardedeu és un poble on aquesta activitat és important, és un poble compacte, el nivell de comerç és elevat, tot i així s'ha de cuidar molt. Convé molt promocionar una mobilitat sostenible que ajuda a que la gent faci vida al poble i, per tant, consumeixi dins els comerços que hi ha al poble. I després també, i molt important, engegar tot el tema de la bicilogística per poder portar mercaderies per dins del poble, evitant que hi hagi més vehicles amunt i avall. En matèria d'habitatge, des de la comunalitat, detectem que hi ha una necessitat evident a Cardedeu pel que fa al dret a l'habitatge i l'accés a l'habitatge. Veiem com hi ha poc habitatge i el poc que hi ha és molt inaccessible econòmicament per la majoria de veïns i veïnes. Llavors el que pretenem des de la comunitat és donar una resposta col·lectiva a aquesta necessitat i per fer efectiu el dret a l'habitatge. La principal acció que des del sector de la producció es vol activar és enxarxar els diferents projectes agroecològics que hi ha a l'entorn de Cardedeu per donar-li sortides de creació de nous productes, de noves comercialitzacions, aconseguir que tot el producte que es produeix aquí a l'entorn vagi gran part dintre del poble, que el poble tingui accés a molt més producte local i ecològic, ja sigui a través de la cooperativa de consum, o ja sigui a través del mercat municipal, ja sigui en altre tipus d'entitats, en els menjadors escolars del municipi o de municipis de la vora, i promoure tota aquesta dinàmica que a vegades queda com allunyada del propi territori. La sobirania alimentària és el dret dels pobles i de les comunitats de decidir sobre el seu sistema alimentari. És el dret que tenen les persones a consumir, a alimentar-se d'aliments culturalment adequats, d'aliments saludables i d'aliments produïts en el seu propi sistema alimentari. Per fer efectiu aquest eix de treball i aquest dret, volem donar suport a les productores, perquè al final un sistema alimentari des de l'enfocament de l'agroecologia posa les necessitats de les productores d'aliments al centre i, per tant, un dels eixos de treball és donar suport a la consolidació i a la creació de projectes productius que es puguin arrelar al territori i puguin perdurar de forma digna. En l'àmbit de les cures, nosaltres hem detectat que hi ha una sèrie de necessitats donades sobretot al creixement demogràfic que hi ha hagut a Cardedeu en els últims anys. Ara mateix hi ha necessitats en l'àmbit de la criança dels 0 a 3 anys, hi ha necessitats també pel que fa a l'atenció a les persones grans, i hi ha també una qüestió que té a veure amb el treball de cures i el treball domèstic, d'invisibilització d'aquest treball i de precarització d'aquest treball. Llavors creiem que la comunitat pot donar resposta a aquestes tres mancances, tant pel que fa a dinamitzar respostes per la criança 0-3 des de l'àmbit comunitari, per donar respostes en forma de xarxa de suport a persones grans que viuen soles, i per altra banda, en l'àmbit també de que les treballadores domèstiques, les persones que treballen en l'àmbit del treball reproductiu i de les cures, doncs que es puguin associar per dignificar el seu treball i per millorar les seves condicions de treball.